Hola, bon dia, com esteu? Espero que estigueu molt bé. I per aquest motiu us presento un altre vídeo de Portal d'Història especialment pensat per alumnes que estan fent quart d'ESO i que els toca estudiar l'època de l'imperialisme i la segona revolució industrial. Avui en concret, amb aquest vídeo, intentarem explicar quines van ser les causes de l'imperialisme, el per què tot plegat. D'acord? Bé, la idea és que el gaudiu o, com a mínim, que sobrevisqueu. A veure si ho aconseguim i al final del vídeo, doncs, més o menys, encara hi sou tots i totes. D'acord? Anem a començar. Bé, la pregunta és, per què les grans potències europees d'aquesta època, de finals del segle XIX, començaments del segle XX, es van dedicar a conquerir el món? El per què de l'imperialisme? Bé, recordeu què és l'imperialisme. Es refereix a un període històric concret en què grans potències europees, que anomenem metròpolis, com el Regne Unit, França, Bèlgica, Alemanya, Itàlia i altres, es van llançar a conquerir, a colonitzar i a explotar extensos territoris a la resta del món, és a dir, Àfrica, Àsia, Amèrica i Oceania. Aquests territoris els anomenem les colònies, que estaven sota la seva sobirania, és a dir, que s'ho quedaven, en definitiva, que deien això a partir d'ara és meu, perquè sí. Recordem també, una vegada més, la cronologia. Quan va passar això? Doncs passava des de feia molt de temps i encara passa ara. Però en aquest període del que estem parlant és fonamentalment entre 1870 i 1914. Recordeu que, en tot cas, el fenomen de l'imperialisme ja ve de llarg, de molt abans, i es va prolongar després, fins i tot després, de la Segona Guerra Mundial. Havien existit exemples anteriors d'imperialisme europeu? Doncs clar que sí. Però havien existit imperis colonials molt grans i molt importants. I tenim algun exemple molt a prop. L'exemple més clar seria, doncs, a partir del teòric descobriment d'Amèrica per part de Cristòfor Colom, que treballava per la Corona de Castella, doncs el repartiment que es van fer primer entre Portugal i Espanya i després, entre d'altres, del continent americà. I ja després, doncs, la resta del món. Aquí en aquest mapa veieu, per exemple, l'immens imperi espanyol que anava des del que avui dia és Califòrnia, Nou Mèxic, Arizona, Texas i Florida, cap al sud, fins l'Argentina i Xile. I exceptuant, com veieu aquí, la part més oriental, que seria el Brasil, que era part de l'imperi portuguès. Ara, aquí també veieu que hi van participar els holandesos, els francesos, etc. Això ja a partir de finals del segle XV i durant el segle XVI, el segle XVII, el segle XVIII, etc. Per tant, imperialisme n'hi havia hagut sempre. Bé, però havíem dit que en aquest vídeo parlaríem de les causes, del per què. I com sempre, la cosa es complica, una mica complicada. Perquè resulta que hi ha causes de molts tipus: polítiques i militars, demogràfiques, econòmiques, ideològiques, científiques i culturals. Per tant, hem d'anar a poc, perquè totes són importants, totes es van donar a la vegada, és a dir, totes juntes, i totes provoquen que hi hagi aquest fenomen que anomenem imperialisme. Anem a veure una miqueta quines són aquestes causes. Les causes demogràfiques. Bé, recordeu, si hi vau veure el primer vídeo d'aquest tema, que a Europa hi havia hagut una revolució demogràfica. La població europea havia crescut moltíssim. Havia augmentat, bueno, s'havia mantingut, millor dit, una alta natalitat, però en canvi havia disminuït molt la mortalitat. Això implica que hi havia un excedent demogràfic. En definitiva, que hi havia massa gent. Que hi havia gent que no tenia aquí forma de viure. Per tant, que sobrava, això de sobrar entre moltes cometes, sobrava població. I, a més, ara, en les noves colònies,
faltava població, és a dir, que els estats tenien interès en enviar gent del país a ocupar aquests nous territoris. I de fet, els hi calien territoris per ocupar, per enviar aquesta gent. Seria com una mica d'un bucle infernal. Per tant, els estats van donar, veien que hi havia oportunitats per a la migració i una necessitat d'ocupar territoris. Per tant, es van donar polítiques migratòries i expansionistes dels governs europeus. Per això veiem doncs, imatges com la d'aquesta fotografia. Milions i milions d'europeus, irlandesos, francesos, italians, espanyols, alemanys, polonesos, grecs, turcs, russos, en fi, van emigrar sobretot a Amèrica, però també a altres colònies africanes o asiàtiques. Per tant, causes demogràfiques. Calia territori per col·locar la gent que no tenia lloc a Europa degut al creixement demogràfic. Causes econòmiques. Com ja sabeu, les econòmiques sempre són les més importants. És a dir, que si hi ha interessos econòmics, si hi ha diners pel mig, doncs segur que passarà alguna cosa. Bé, Europa s'havia donat una revolució agrícola. També s'estava produint una revolució industrial, com sabeu. S'estava produint cada cop més productes, valgui la redundància. I calia nous mercats, és a dir, llocs on col·locar l'excedent de producció agrícola i industrial. La paraula excedent vol dir que sobra, que tu no pots vendre perquè el mercat està ja saturat. Calia nous territoris que fossin a la vegada nous mercats. També calia buscar noves matèries primeres. La indústria europea estava doncs, amb moltes ganes de tenir productes de primera mà barates. Fustes, metalls, minerals, cotó, petroli, productes agrícoles... Clar, si venien de territoris que eren seus, doncs millor que millor. En aquest sentit, en aquestes colònies es van estendre les plantacions, mines i tot tipus d'empreses que, evidentment, controlaven des de la metròpoli per explotar els recursos naturals. A més, les colònies es veien com un lloc on invertir diners per fer negocis. La construcció de carreteres, de ferrocarrils o d'edificis doncs, implicava grans negocis per a la gent que tenia diners i per això també impulsaven les polítiques colonials. Per tant, des d'Europa interessava tenir colònies per vendre productes, per agafar a bon preu matèries primeres i també per fer negocis. També trobem les causes polítiques i militars. És clar, va haver un moment en què tenir colònies era una qüestió de prestigi. Un govern havia de demostrar que tenia capacitat de conquerir noves colònies igual o més que ho havia fet el govern anterior o que el govern d'un altre país. Per tant, hi havia una veritable carrera per aconseguir més i millors, i millors colònies. També hi havia raons geoestratègiques. A vegades hi havia un territori que no és que fos molt ric i que no és que tingués massa recursos, però que era molt important per dominar una ruta determinada. Per exemple, Gibraltar, que aquí també ja en parlarem, de Gibraltar, que era la porta a la Mediterrània i, per tant, al Regne Unit li interessava molt. O, per exemple, les polítiques de buscar punts de pas, com van ser, per exemple, el Canal de Suez, construït primer per França i més tard pel Regne Unit, al territori d'Egipte, entre 1859 i 1869, que unia, per via marítima, la Mediterrània i el Mar Roig. Aquí en aquesta pantalla veieu també a la reina Victòria, una reina que va regnar moltíssims anys, pràcticament totes les dues terceres parts del segle XIX i que es va proclamar emperadriu de la Índia. També tenim causes científiques i ideològiques, que aquí les hem posat juntes, encara que siguin diferents.
per què a França o el Regne Unit o Alemanya volien tenir doncs, nous territoris? Doncs bé, és cert que encara que no sigui el més important, hi havia un cert interès per la recerca científica, per descobrir noves cultures, noves plantes, nous animals, nous minerals, etc. Però, evidentment, aquí hi havia una idea fortament racista. Hi havia la idea de que calia civilitzar, calia evangelitzar, és a dir, portar la veritable religió, que evidentment sempre és la teva, no? A aquests pobles indígenes que des del punt de vista dels blancs europeus estaven aterrarits per civilitzar, eren salvatges i calia doncs portar-los la civilització, la bona, la blanca, des del seu punt de vista. I això portava una idea de superioritat racial. És a dir, es creia que tenien dret a colonitzar-los ja que eren inferiors. És a dir, que les races no blanques tenien com a destí ser dominades i que encara havien de donar gràcies, per dir-ho així. Bé, el resultat de tot això seria el que veieu. Gran part del planeta ocupat, colonitzat per les grans potències colonials europees. Fixeu-vos que hi ha continents amb colònies a tot arreu, a Àsia, a Oceania, a Amèrica, però clar, on es veu més clar el tema és a Àfrica, que pràcticament tot el continent, només exceptuant Libèria i Etiòpia, van ser colonitzats per Europa. És a dir, que el continent va quedar totalment sotmès a la dominació blanca, a la dominació europea. Bé, arribem ja al final del vídeo. Espero que la vostra supervivència estigui assegurada i que no tinguem baixes en aquest moment i que més o menys pugueu pensar que aquest vídeo us serà útil. Aquesta era la intenció. D'acord? Doncs bé, ja està. M'acomiado fins al proper vídeo i que tingueu un bon dia. Adeu!